Hernaiz patrocina este informativo. Més de 400 habitatges a la Safor busquen inquilí. Campanya de prevenció de càncer colorectal. Un estudi del Centre de Desenvolupament Rural de la Safor ha posat en evidència que la Sareb disposa de més de 400 habitatges a la comarca, raó per la qual el CDR reclama que es destinen estos immobles a lloguer social. Fa poc més d'un mes, l'entitat de la Sareb va fer pública la seva cartera d'habitatge en tot l'estat, fet que ha permès al CDR La Safor recollir totes les xifres de propietats que té esta entitat públic-privada a la comarca i demanar que estos habitatges es destinen a lloguer social. La Societat de Gestió d'Actius Procedents de la Reestructuració Bancària, Sareb, entitat creada l'any 2012 per adquirir tots els actius immobiliaris tòxics de les entitats bancàries espanyoles, actualment gestiona tot tipus de propietats immobiliàries procedents de desnonaments executats pels bancs i de préstecs i de crèdits immobiliaris que no es van retornar mai. A més de 415 habitatges, la societat compta també amb 182 solars urbanitzables, 260 trasters i garatges, 43 immobles terciaris i 270 obres en curs. Avui en dia, l'únic municipi de la comarca on s'ha destinat lloguer social és Gandia, amb 25 habitatges d'aquestes característiques. També la Font d'en Carròs, que el passat mes de setembre va aconseguir que la Conselleria d'Habitatge comprara una finca sencera de la Sareb per a destinar-la a lloguer social i evitar així que les 33 persones que viuen allí i que es troben en situació de vulnerabilitat foren desnonades. Actualment, tots els pisos estan llogats. D'entre les xifres més elevades de concentració d'habitatges trobem les tres ciutats més grans de la comarca, Gandia, amb 113 habitatges, Oliva, amb 71, i Tavernes, que compta amb 28. La delegació de la Comunitat Valenciana de l'Agència Estatal de Meteorologia ha fet balanç del passat mes d'octubre, que s'ha caracteritzat per ser extremadament càlid. De fet, no existeixen precedents d'un mes d'octubre tan càlid com aquest des de que es prenen registres. La temperatura mitjana ha sigut de 19 graus, 3 graus més que el període de referència, i la precipitació ha sigut un 33% menor que la mitjana climàtica, que es calcula sobre la base de les dades obtingudes entre 1981 i 2010. A la nostra comarca destaquen dades com les de la temperatura mitjana de Barx, que ha sigut de 19 graus, o els 21 graus d'Oliva o Miramar, en tots els casos 2 graus més que les dades registrades en el període de mitjana climàtica. Quant a la precipitació, s'ha registrat en la comunitat una dada acumulada de 46 litres per metre quadrat, dades qualificades com anormals per a un mes d'octubre, encara que han sigut un 33% inferiors als del període de mitjana climàtica. Encara així, es va registrar un episodi de pluja torrencial que ha fet que poblacions de la comarca tinguin algunes de les dades més destacades de pluja acumulada del passat mes d'octubre de tota la comunitat, com són els 163 litres per metre quadrat registrats a Gandia, Oliva o la Font d'en Carròs. Amb molt bones sensacions, així és com ha tornat Gandia de la World Travel Market de Londres, on ha estat present sota el paraigua de la marca Comunitat Valenciana i amb presència en l'estand de València Turisme. Es tracta de la fira més gran del sector en l'àmbit mundial i un esdeveniment de màxim interès per a Gandia, que busca ampliar la presència de turistes estrangers a la nostra ciutat. Una fira turística que ha servit per a mantenir diverses reunions amb turoperadors i agències de viatge i consolida la seva presència un any més en una World Travel Market, a la qual acudís des de fa 12 anys. A més, després de les xifres de turistes estrangers que han visitat aquest estiu Gandia i que, segons l'Institut Nacional d'Estadística, ascendixen a més de 27.000, el Departament de Turisme apostarà per noves accions. Una d'elles serà incloure l'anglès en totes les publicacions de Visit Gandia per internacionalitzar més encara el turisme que visita la ciutat i la platja. I en matèria turística, Gandia també està d'enhorabona. El portal de viatges TripAdvisor ha otorgat a la platja de Gandia el premi Traveler's Choice 2022, un guardó que acredita els punts turístics més ben valorats pels seus clients durant aquest any i que es concedeix després d'analitzar els milers de comentaris dels usuaris de la plataforma. A més, este premi suposa un major reconeixement, ja que la platja de Gandia és l'única de la província de València que el rep.
Els premis Traveler's Choice Best of the Best van néixer fa 20 anys i són la distinció més alta que otorga TripAdvisor. Es tracta dels únics premis d'indústries de viatges basat en milions de crítiques i opinions de viatgers de tot el món i reflecteixen el servei, la qualitat i satisfacció del client, tant d'hotels, allotjaments, atraccions, restaurants i experiències. El regidor de Turisme, Vicent Mascarell, s'ha mostrat molt satisfet per aquesta distinció, que suposa un reconeixement al treball conjunt de l'Ajuntament de Gandia i tot el sector. El Centre de Salut Pública de Gandia continua el programa de prevenció de càncer colorectal i convida a participar a partir d'esta setmana i fins a principis de març a 6.400 persones d'entre 50 i 69 anys dels 13 municipis de la zona bàsica de salut de Bellreguard. Esta àrea comprèn les localitats de Bellreguard, La Font, Daimús, Miramar, Guardamar, Piles, Almoines, Beniarxó, Beniflà, Alqueria, Palmera, Rafelcofer i Potries. Des del Centre de Salut Pública recorden la importància de participar en este programa amb la finalitat de detectar el càncer de colon en estadis precoços, fins i tot abans que apareguin els símptomes, la qual cosa permet millorar el pronòstic i poder aplicar tractaments menys agressius. A més, mitjançant este programa, també es du a terme la detecció i tractament de pòlips de colon. Per això remet un kit per a la presa de mostres al domicili dels usuaris que han acceptat participar. A les persones amb una prova de sang oculta als excrements positiva, se'ls ofereix la possibilitat de realitzar una colonoscòpia per a completar així l'estudi. L'Ajuntament de Gandia acull demà una nova edició de Marató de Donació de Sang que es porta desenvolupant en el consistori des de 2006. Una cita amb l'objectiu que la ciutadania de Gandia continuï mostrant la seva solidaritat, però també centrats en poder aconseguir donants nous. Un equip del Centre de Transfusions de la Comunitat Valenciana atendrà tots aquells donants que vulguin acostar-se fins a l'Ajuntament de Gandia en horari de 9:30 a 13:30 hores i a la vesprada de 16:30 a 20 hores. La regidora de Sanitat, Liduvina Gil, animat a totes aquelles persones que complisquen els requisits per a ser donants, s'animen a acudir a aquesta marató de sang perquè la seva aportació pot salvar vides. Hi ha unes persones que són els nostres socis més solidaris de donació de sang, que aquestes persones venen tots els anys, però l'important és intentar incrementar aquest número de persones que poden donar la sang, que el que farà que puguem cobrir més necessitats. Per tant, hem d'agrair la solidaritat de ciutadans de Gandia. Per part seua, Roberto Roig, responsable del Servei d'Hemodiàlisi de la Comunitat Valenciana, ha donat les gràcies a la ciutadania de Gandia per la resposta que cada any donen a aquesta iniciativa i alhora ha recordat la necessitat de donar sang per poder cobrir les necessitats dels pacients. Estem en el mes de novembre i de cara a un mes que és molt complicat, és molt bonic perquè el Nadal sempre són bonics, però ocorreix que quan arriba Nadal la gent se fica en una altra cosa i els malalts continuen estant als hospitals i nosaltres pues, continuem operant, continuem trasplantant, continuem ficant quimioteràpia de tal manera que farà falta, seguirà fent falta sang i la sang de Gandia és molt important. Arriba un nou cap de setmana i amb ell molts events esportius per a poder viure l'esport de la nostra comarca en primera persona. En bàsquet, el Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia juga el diumenge a les 12 del migdia front a l'IFAC Calp a domicili, un partit per a refrendar la bona actuació que van fer la setmana passada i sumar una nova victòria per a seguir pensant en quedar entre els dos llocs que donen accés a eixa fase d'ascens a final de temporada. Recorden, diumenge a les 12 del migdia en Calp, front a l'IFAC Calp. Ja en futbol, este cap de setmana no hi ha jornada de tercera ref perquè hi ha partits de la Copa del Rei, però sí que es disputen partits de regional preferent. La Unió Esportiva Tavernes rep demà dissabte a les 5 de la vesprada al líder invicte de la categoria, l'Ontinyent 1931, que de 10 jornades sols ha empatat un partit i ha guanyat els 9 restants. Per la seva banda, el diumenge a les 12 del migdia, el Club Esportiu La Font d'en Carròs fa la seva presentació oficial aprofitant d'esta 11a jornada i rebrà a la Unió Esportiva Canals en la plana per a intentar, això sí, sumar una nova victòria, però a més presentar a tots els equips des del sènior fins a les categories inferiors.
J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.